considerar els organitzadors de xarxa SUC que era apropiat i necessari ficar en evidència un valor que és el de denúncia. Moltes vegades la denúncia se genera des del periodisme de compromís. I clar, nosaltres la referència a un periodisme de compromís és el que se genera des de la directa i perquè tenen la voluntat clara i precisa de no deixar-se sotmetre a cap tipus de pressió, normalment així ho entenem nosaltres que ho llegim, i amb una dinàmica realment de construcció d'alternatives socials i mediambiental. Quan li vam plantejar fer la xerrada, vam plantejar dir, bueno, ens interessa que vingueu, però ben bé no sabíem com articular aquest venir, i una cosa que és evident és que ells coneixen les causes que han volgut relatar, perquè les han estudiat, perquè han parlat amb els actors principals i perquè, i clar, jo crec que vam creure en aquell moment que possiblement eren els referents màxims del que podia ser un reconeixement de com ens afecta la globalització a nivell local en casos concrets. No? I és en aquell moment que ells van plantejar, però de fer en quatre casos i ho exposarem. No cal dir que agraïm la seva presència, que per nosaltres és... Diguéssim que ens diguin que sí, quan proposem algo sempre és agradable. I bueno, agraïm-vos que estigueu aquí i esperem que ens il·lustreu amb veïtats que faran mal però ens donaran consciència. Bueno, primer ja us moltes gràcies per haver-nos convidat, no? A la xarxa sud, aquesta festa del territori. No ho sé, per sondejar una miqueta quanta gent coneixeu la directa ja, o ho heu sentit parlar... O... Bueno, per fer 5 cèntims una mica del projecte. No? La directa és un projecte de comunicació per la transformació social que naix l'any 2006 a Barcelona i naix sobretot molt vinculada als moviments socials. No? En aquell moment, sobretot, eren molta gent que provenia del món de l'ocupació i de moviments contestataris des del carrer, i aleshores decideixen que, bueno, que els grans poders ja tenen grans mitjans de comunicació que expliquen les seues veritats, i aleshores es decideix apostar per un model de comunicació que sigui diferent, no? I que sobretot intenta donar veu a la gent que de normal no la té. No? Aleshores, comença com un setmanari d'informació i a poc a poc va evolucionant fins a l'any 2011, que és quan comencem a treballar també amb la plataforma web, que és una web d'actualització diària, i a partir del 2014 la publicació setmanal passa a ser sincerada. No? La intenció també era com intentar fer un periodisme més reposat, de més qualitat, no? Que tinga més temps per treballar els temes, i la web que sigui pues, una qüestió més lligada a l'actualitat diària, no? Els fets que passen cada dia. El 2016 vam emprendre un coincidit amb el desè aniversari del projecte, vam prendre una decisió que va ser arriscada en aquest moment, que va ser decidir convertir-nos en cooperativa, perquè d'una banda creien que era la manera d'ampliar la base social del projecte, i d'altra banda també perquè sabem que era important tenir una base sòlida per a adquirir les condicions de la gent que hi treballem. No? I aleshores, en el 2016, ens constituïm com cooperativa de consum. Som dels pocs mitjans de comunicació d'abast de països catalans en aquesta estructura, i pensàvem que era important perquè la cooperativa de consum el que fa és posar tots els elements o la majoria del poder decisori de les principals qüestions que afecten al projecte en mans de la gent que està subscrita, no? Que al final és la que consumeix el projecte. I no res, des de fa 2 anys estem en el format de cooperativa i actualment tenim un equip de redacció a Barcelona i un altre a València, tot i que intentem abastar també el territori de parla catalana com ens és possible. Quan l'Alfons es va plantejar la xerrada, vam estar pensant que podíem aportar, no?
i al final el que vam optar és per agafar quatre casos que hem treballat amb certa profunditat a la directa i que pensem que poden ser interessants, no? Perquè exemplifiquen una diversitat en la forma de lluitar pel territori als Països Catalans. Aleshores, en principi el que havíem pensat era parlar-vos d'una banda de la lluita per la protecció de la Posidònia a les Illes Balears, d'altra banda parlar de tota la conflictivitat que hi ha al voltant del sector del porcí així al Principat, d'altra banda també la lluita per la defensa de l'horta a la ciutat de València i per últim un conflicte que suposa que us toca prou de prop, no? Que és el tema de la petroquímica. Aleshores, començaré jo explicant-vos una mica tot el que afecta a la lluita per la protecció de la Posidònia. La Posidònia, coneixeu el que és, més o menys? Bueno, pues és un dels principals ecosistemes marins, no? de la Mediterrània i es dona el fet de que als Països Catalans es compta amb el 83% de totes les praderies de Posidònia que hi ha a l'estat espanyol. No? En total són al voltant de 970 km quadrats de praderies de Posidònia. I és una planta, perquè no és un alba, que moltes vegades, no? Es diu la planta dels alguers, que és com s'anomenen moltes vegades a les praderies, però és una planta que és d'una importància ecològica i biològica molt, molt gran. No? Entre d'altres, com a propietats, de que absorbeix grans quantitats de diòxid de carboni, ajudant a pal·liar els efectes del canvi climàtic. D'altra banda, també ajuda a oxigenar les aigües. Parlant amb una investigadora de l'Institut d'Estudis Avançats de la Mediterrània, l'IMEDEA, ens deia que per cada metro quadrat de planta generen fins a 20 litres d'oxigen al dia. D'altra banda, també rebre gran quantitat de partícules i fa que l'aigua sigui especialment clara i que estigui especialment neta. I per últim també ajuda a moderar l'onatge i protegeix el litoral. No? Sobretot quan es mor la Posidònia queda dipositada a les costes i aquesta capa de plantes mortes fa que es puguen conservar molt bé els bancs d'arena. A nivell legal, la Posidònia està protegida en dos aspectes. No? O sigui, un com a planta, està recollida en la llista d'espècies silvestres en règim de protecció especial de l'estat espanyol i a més com a hàbitat la Unió Europea també la inclou en la directiva d'hàbitats. Aleshores, a les illes, especialment a Mallorca, el moviment ecologista sempre ha tingut, bueno, des de fa prou anys, ha tingut com un dels seus objectius, no? Aconseguir una protecció, perquè al final pensem que a les illes s'han estat el 54% de la Posidònia de l'estat espanyol. No? D'aquell 83% de l'estat espanyol que estava als Països Catalans, doncs el 54% està a les illes. I especialment a Mallorca, on diferents entitats han estat vetllant per la seva protecció. Pues, des de la gent de Salvem Porto Colom, al BOC, Terra Ferida, Mallorca Blue, són organitzacions que han estat pressionant molt. No? I sobretot perquè la planta es troba en perill per diferents causes. Hi ha una que és més com estructural, que és degut al canvi climàtic. El canvi climàtic fa que la temperatura de l'aigua estigui pujant i quan puja la temperatura de l'aigua pues, suposa un perill per la planta. No? També parlant amb experts ens diuen que al voltant dels 28 graus és com la temperatura límit que la planta pot sostindre i en aquest sentit doncs, el canvi climàtic òbviament no està ajudant a la seva conservació. No? Però sobretot pel que fa a l'àmbit local, el que més afecta a aquesta planta marina són dues coses. No? Una banda la contaminació, que és a través dels emissaris que dipositen doncs, tota mena de deixalles, no? I restes a la mar.
I l'altra banda, que és el que més afecta i el que més es pot comprovar, és l'ancoratge d'embarcacions de costats, sobretot a les illes. Aquest és un dels fenòmens que més, per la lluita ecologista de les illes, ha ficat més el focus, no? O sigui, perquè és un fenomen també que està molt lligat a un altre component de destrossa del territori, que és el tema de la turistificació, i sobretot en els tres mesos d'estiu les entitats ecologistes han registrat com aquests vaixells, quan ancoren sense tindre en compte el fons marí, són capaços de destrossar una gran superfície del fons. Aleshores, d'una banda tenim com tota la component de denúncia que han anat fent d'aquests grups ecologistes, que a més és molt curiós, nosaltres vam estar acompanyant la gent de Salvem Puerto Colón a la seva part del Mediterrani, i ells directament han estat assolint tasques que haurien d'estar havent estat fent l'administració, no? Com per exemple anar als vaixells que estan fondejats i advertir-los que estan sobre la Posidònia, els donen consells de on poden, no?, fondejar els vaixells, doncs, sobre fons d'arena o on no hi ha la Posidònia. I bueno, ells ens comentaven, no?, sempre que han tirat en falta moltes vegades en la col·laboració de l'administració. Finalment, amb l'arribada dels governs del canvi, o com se li va dir, el Consell de les Illes que va començar a prendre mesures i va començar a treballar en un decret de protecció de la Posidònia que finalment es va aprovar el juliol passat. Aquest decret és a nivell com normatiu a l'estat espanyol és el més alt que hi ha en quant a la protecció d'aquesta planta marina. I tot i així, els grups ecologistes també qüestionen, no?, fins a quin punt és, o sigui, fins a quin punt s'està fent tot el que es podria fer o veritablement s'ha quedat en una mica, pues, en unes mesures que moltes vegades es queden en paper mullat. Una de les qüestions que es posava sobre la taula era que necessitaven, per poder protegir la Posidònia és necessari tindre un bon mapeig, no?, que fins al moment no s'havia fet. I ara fa poc temps, crec que va ser el març passat, finalment el Consell va autoritzar una partida de més de 700.000 euros per mirar de cartografiar tota la Posidònia. A banda d'això, també s'han implementat mesures d'informació, però també de sanció. No? Però, sobretot, parlant amb la gent del GOP, que és com el grup de referència de defensa del territori a les illes, ens comentaven que al final el que es necessita és més inversió, no?, en fer més gran la plantilla d'agents de protecció del medi ambient, que al final són els únics que tenen capacitat sancionadora. I en aquest sentit, no?, ens diem, bueno, la societat ja hauria de ser conscient que hi ha determinades pràctiques que no s'haurien de portar a terme, però per desgràcia això no passa. Aleshores, moltes vegades la gent aprèn a base de sancions. I en aquest sentit, diguem que el decret no ha servit tampoc de massa, perquè l'any passat, que és el primer any que va estar en actiu, només es van aixecar 42 actes d'un total de 45.000 embarcacions que es van comprovar, no?, on estaven fondejant. Aleshores, diguem que tots els requisits, no?, o que s'esperava d'aquest decret tampoc ha acabat de solucionar tots els problemes. I sobretot posar en èmfasi la qüestió de com està lligat el problema de les condicions que posen en perill la Posidònia al fenomen de la turistificació, no?, i la massificació a les illes durant
durant l'estiu, no? Que és quan ve gent i les embarcacions pues, estan en circulació i posen en perill aquesta planta. I bàsicament, el que fa la possibilitat de la idea. Molt bé, doncs, per seguir i explicar un altre cas diferent o prou diferent. Un altre dels casos que també hem estudiat i que si no recordo malament el 2020 doncs va ser també una aplicada del 15 anal. És tot el tema que té a veure amb la indústria càrnia a Osona, perquè ens suposa un cas que implica tant el medi ambient, però alhora també té ramificacions en el conflicte laboral i amb qui té a veure la relació entre empresa i treballador, no? Llavors, bueno, només per aportar un parell de dades i a partir d'aquí començar a estirar i entendre tot el món aquest, hem de tenir en compte que Osona, una comarca que és petita i que té 152.000 habitants, aporta el 52% del PIB del sector a nivell estatal. Per tant, és prou important en el sentit que fins i tot fent els càlculs i així ho titulàvem en el reportatge, hi ha 5 vegades més facilitat per cada persona que viu a la comarca i a 5 porcs, que és una dada prou rellevant. Llavors és això que diem, de les 5.000 persones que viuen a la comarca hi ha 800.000 porcs. I és una dada que en els anys, a partir dels 80 i 90, doncs, ha anat creixent a poc, i alhora doncs, les indústries i les grans empreses que doncs, es lucren amb aquesta indústria doncs, també s'han anat enfortint, no? I això doncs, ha requeritzat tant el medi ambient com ara veurem, però també les condicions laborals i el que té a veure amb contractació i amb condicions de treball. Com us deia, és un problema ambiental, bàsicament, o una de les línies que té aquest problema ambiental és que bueno, tot el que són els purins d'aquests ports, és a dir, doncs, les matèries fecals i els residus que generen, doncs, s'infiltren a poc a poc a la terra o a l'aigua i ho acaben contaminant. Llavors, en aquest sentit, bueno, fins al 50% de les fonts naturals de la comarca, que insisteixo, és una comarca prou petita, però que tenen unes quantes fonts naturals que provenen directament de la natura, en els últims anys han deixat de ser potables. Per tant, la meitat són fora i justament per això, perquè els nitrats que provenen dels purins s'han filtrat a la terra i com que tampoc s'han fet les mesures legals o des de l'administració s'ha actuat de manera eficaç, doncs s'ha anat avançant en aquesta direcció que malmet el medi ambient. Hem de tenir en compte que en aquest sentit una primera sentència que ja va anar en aquesta direcció ve de l'any 44 i que igualment Europa ha condemnat dues vegades l'estat espanyol per no actuar en aquesta direcció. Igualment també hem de tenir en compte que més enllà de que aquesta aigua estigui molt contaminada, la indústria en si i el manteniment del que són els animals també genera uns costos. Només per introduir una altra dada, cada dia cada porc, només en matèria de neteja i d'higiene, gasta 60 litres. Per tant, insisteixo, si cada dia amb aquests 800.000 porcs que dèiem al principi, doncs, són uns tants litres d'aigua que també en gran part provenen d'aigua que podria estar destinada a la boca, que tampoc es pot destinar a la boca de la boca que queda de les fonts naturals. Llavors, bueno, hi ha estudis que han estudiat tot això i alhora també, bueno, també cal veure que a més dels purins i de l'aigua que no és servible, aquests animals també utilitzen antibiòtics i que part d'aquests antibiòtics també es filtren a l'aigua i també fan que aquesta aigua doncs, no sigui potable o no es pugui utilitzar per ús de boca.
i en aquest sentit, bueno, doncs tot això va bé i ambient, i alhora doncs, també tenim matèries com podria ser l'amoníac provinent dels polins, que va cap a l'aire, pot fer que en dies concrets la contaminació de la comarca sigui molt més elevada que el requisit de Barcelona, on evidentment hi ha molts més coses, hi ha molta més gent, hi ha molta més indústria, i les quantitats haurien de ser, doncs, més altes. Una altra cosa que hem de tenir en compte, hem parlat molt dels porcs però, o dels animals, però que també hem de tenir en compte és tota la part purament industrial, és a dir, per exemple, tornant al que és el marc de la comarca, el 92% del CO2 emès per en el marc de la comarca té a veure amb aquests camions que transporten porcs o que transporten el pinso o que tenen alguna relació amb tot el sector. En aquest sentit, també es va construir doncs, el que es coneix com l'eix central, l'eix transversal, la carretera que està més gran que hi ha a la part central de Catalunya i que, com a comerci anecdòtic o més humorístic, els ecologistes de la zona, el grup de defensa del Ter, diuen que és l'eix dels porcs perquè uneix el Segrià, la Segarra, el Bages i Osona, que són doncs, aquestes comarques on hi ha forta presència d'indústria porcina, d'indústria càrnica, i en gran part del que hi ha són camions que van amunt i avall. Llavors, hem de tenir en compte també que el territori està molt malmès i alhora tampoc s'acaba de beneficiar del que està passant, perquè el 49% de tot el que, o sigui, pràcticament la meitat de tot el que es produeix s'exporta o fora de Catalunya o fins i tot fora de l'Estat. I per tant també hauríem de veure o s'hauria de pensar a nivell administratiu les maneres d'equilibrar la balança, no? Igualment, el 80, pràcticament el 90% del pinso que consumeixen aquests animals que després ens arribaran als supermercats o a les botigues i serà l'embotit que alguns consumirem, també és exportat, és a dir, tampoc no es produeix, és important també, que tampoc no es produeix aquí. Per tant, hi ha com el desequilibri aquest en el sentit que gran part de les coses negatives que poden passar al territori sí que passen aquí, que després doncs, patronals o grans empreses ens diran que es creen molts llocs de treball o molta riquesa al territori, però també hem de veure les contraprestacions. No? I a vegades, sobretot parlant amb moviments ecologistes, se'ns remarca que darrere del discurs de creem riquesa al territori, creem llocs de treball, la contrapartida, tot i que actualment doncs, els nivells d'atur puguin ser més alts, la contrapartida tampoc acaba de ser l'adequada. Llavors, només per fer un apunt, també que no hi entrarem, també hem de tenir en compte que aquest conflicte, i potser és el més variat i el que més surt en les telenotícies o en els grans mitjans, també té tota una part que té a veure amb el sector laboral, és que gran part d'aquest sector doncs es regeix per falses cooperatives, unes falses cooperatives que en gran part els treballadors, és a dir, el formen població migrada que, veient les últimes xifres, treballen de 12 a 14 hores al dia per sous que a vegades no arriben als 900 euros. Per tant, com a últim, per tancar tot plegat, és una vegada prou interessant. I llavors, bueno, hem de tenir en compte que hi ha a darrere, els grans noms com poden ser Casa Tarradellas, que veiem pràcticament cada dia a la televisió, però que també n'hi ha d'altres i que també hi ha grans cadenes de supermercats, com potser la cadena Mapreu, o la cadena Mercadona, o d'altres, que també es lucren d'aquesta part. Vull dir que hi ha molts vincles amb tot plegat i que si de cas ho deixem per tot moment de preguntes, però que és una qüestió que no hauria de
de fer França. Sí, fins ara potser hem parlat també, no, de conflictes que estan, que van més enllà de les ciutats, no? La diversitat territorial també diferent, però un altre dels conflictes que des de la IAC hem tingut un especial interès en cobrir és tot el tema que afecta a l'Horta de València. O sigui, l'Horta de València és un parc agrari que abasta, imagineu, un radi d'entre 10-15 quilòmetres al voltant de la ciutat de València i que està considerada com una de les hortes més importants per tamany i per producció a nivell europeu. No? L'Horta de València està considerada patrimoni, tant natural com cultural. Cal pensar que es va començar a construir en època romana, es va desenvolupar amb la presència de musulmans, no? Sobretot zones que van dotar de construccions com les séquies, que són les que van determinar tot el mapa hídric, no? de la zona. I finalment s'acaba de remodelar en el segle XVIII i fins ara s'està fent servir pràcticament el mateix sistema. Perquè us feu una idea del patrimoni cultural que és, el sistema de rec que està establert a l'Horta de València està configurat per una institució que és el Tribunal de les Aigües, que és el tribunal en actiu més antic d'Europa. No? O sigui, que fa més de 700 anys que està en actiu i cada dijous es reuneix per prendre decisions que afecten a, pues això, sobretot a qüestions vinculades al treball de la terra. En aquest sentit, al estar tan pròxima a una ciutat relativament gran com és València, la defensa d'aquest ecosistema tant cultural com natural s'enfrenta a diferents problemes. No? D'una banda, és la pressió immobiliària, no? Que fa que cada vegada les ciutats tendisquen a engolir tot el que està al seu voltant, encara que sigui a la terra productiva. I d'altra banda, tot el tema que està lligat a la construcció de noves infraestructures, no? És el que es coneix com el desarrollisme, no? Cada vegada ha de ser tot més gran, ha de poder circular més cotxes, ha de poder abastar i arribar a més gent. Això és, aquests són els principals problemes que té l'Horta de València i per fer-li front, una mica també, com en el cas de la Posidònia que hem parlat abans, l'any 2001 una sèrie d'entitats i col·lectius i persones a títol individual s'organitzen en la iniciativa que es coneix com Per l'Horta. Per l'Horta, l'objectiu principal que tenia l'any 2001 quan va néixer va ser impulsar una iniciativa legislativa popular que pogués dotar de protecció tot aquest territori. No? Per fer-ho, van començar una campanya de recollida de signatures i en poc temps van aconseguir 118.000 signatures que van entregar al govern valencià. No? En aquell moment cal tenir en compte que el govern estava el Partit Popular amb Eduardo Zaplana, i quan van rebre aquesta proposta d'iniciativa legislativa popular amb 118.000 signatures, el que van fer és agafar les signatures, posar-les a un calaix i en fi no passar res. Aleshores, durant tot aquest temps, Per l'Horta ha fet una feina molt divulgativa, no? de per què és important el patrimoni natural i cultural de l'Horta i també de denúncia, no? de les institucions els seus diferents projectes que han afectat a l'Horta. En qualsevol cas, aquesta iniciativa legislativa popular no ha sigut estèril, perquè finalment, l'any 2018, l'any passat, el Consell Valencià va aprovar la llei de l'Horta, no? que s'acaba materialitzant en el Pla d'Actuació Territorial de l'Horta, que és com la norma que determina quins usos i què és el que es pot fer i no es pot fer en el territori. Encara que el Consell Valencià ha tingut aquesta iniciativa i han fet la norma, és curiós com veure com encara ara molts dels problemes que afecten a l'Horta
i molts dels projectes estan impulsats d'alguna manera també per el propi Consell, no? O sigui, la mateixa institució que aprova una norma per protegir un territori és la que està aplicant o desenvolupant projectes que la posen en risc. No? I actualment són tres principalment els problemes als que s'enfronta la conservació de l'horta. El primer d'ells, per importància, per el tamany, per la mida, és el problema de la punta. No? La punta és una pedania que està situada al sud de València, que sempre ha sigut eminentment agrícola, s'ha dedicat doncs, al treball de la terra com s'ha vingut fent, no? en els últims segles. I el problema d'aquesta zona és que està molt prop del port de València. I aleshores el Ministeri de Foment va tenir la brillant idea d'impulsar en aquesta zona, que és, això, és una zona d'alt valor ecològic, la zona d'ampliació logística del port. No? O sigui, diguem que és on s'estableixen tots els polígons, on s'estableixen els magatzems, no? de totes les mercaderies que al final passen pel port. És cap a Pinedo o cap a Pinedo? Sí, cap a Pinedo. Sí. És just abans de passar el riu Túria, bueno, el nou llit del riu Túria. I aquesta gran obra afecta 750.000 metres quadrats d'horta. I el 2003 és quan es va enderrocar l'última casa, l'última alqueria, no? Que és com anomenem allà a les cases de la gent que treballa al camp, i es va fer fora pues, a gran quantitat de població que vivia allí i que continuava tenint com a forma fonamental de subsistència el treball de la terra. No? La gent no va plegar de braços, va haver un gran moviment de resistència que va incloure pues, gent que es va encadenar a les cases per evitar que les màquines se'n derrocaren. Se van obrir molts processos judicials contra activistes i gent del moviment ecologista que lluitava perquè no es portara a terme aquesta destrossa, però finalment es va fer. No? Tot i així, la gent no va baixar els braços i va continuar intentant fer-li front d'alguna manera. No? I és curiós perquè això va ser l'any 2003, estem a 2019 i de la zona d'ampliació logística no s'ha fet pràcticament res en absolut. O sigui, continua estant en el mateix estat que estava quan van fer fora la gent. El que van fer va ser aplanar els terrenys amb adicionadores. No? Fer les retícules dels carrers, urbanitzar com en una primera fase tota la zona, però no s'ha acabat establint en cap moment, no? Aquesta zona d'ampliació logística que estava que era super necessària per al desenvolupament econòmic de la ciutat i que anava a generar milers de llocs de treball. Aleshores, la realitat és que durant tot aquest temps la gent ha vist com passaven de tindre un lloc, una forma de vida, no? Vinculada al treball de la terra, i es van fer fora per no res, no? O sigui, per acabar per no fer res. Aleshores, aquesta mesura es va portar davant la justícia i finalment, va ser l'any 2013, el Tribunal Superior de Justícia del País Valencià es va acabar donant la raó a tota la gent que estava lluitant pel territori i va declarar el projecte d'ampliació logística com nul de ple dret. No? En uns costos que van ser molt durs perquè són irreversibles pràcticament. No són irreversibles perquè es podria tornar a recuperar aquesta terra, però se sap que, bueno, que implica pues, una inversió de diners que el govern, no? O l'administració no està disposat a portar endavant. I en qualsevol cas, el més greu, o el que sembla més greu, és que l'any passat el mateix Ministeri de Foment, amb el vistiplau de l'Ajuntament de València, va tornar a tirar endavant un altre projecte de zona d'ampliació logística del port.
I actualment, bueno, tant la gent de l'Horta, que si recordeu, són aquestes que han impulsat la iniciativa legislativa popular, com altres col·lectius, han impulsat una plataforma que es diu Recuperem la punta, aturem la zal, i ara mateix el que estan intentant és, a més de fer múltiples activitats culturals que posen en valor del patrimoni, que és la punta, també han començat una campanya de micromecenatge per portar davant dels tribunals una altra vegada aquest projecte. Un projecte que ja està considerat com molt de ple dret per el Tribunal Superior de Justícia. Aquest és el fenomen, un dels fenòmens que afecta a la zona sud de València. A la zona nord tenim un altre que també està molt lligat a aquest concepte, no?, de desenvolupament a tota costa, no?, a tot tren. I és l'ampliació de la UB21. La UB21 és l'autopista que serveix d'accés nord a la ciutat de València, sobretot si arribem des del Principat, no? És la carretera que va al costat de la mar, al costat també de la via del tren, i aquesta ampliació pretenia acabar amb 80.000 metres quadrats també de l'Horta. A més, d'una horta que està qualificada com d'especial protecció, perquè dins de tot el territori és molt extens, que hi ha diferents tipus de qualificacions de protecció segons pues, el tipus de cultiu que s'hi dona, el tipus d'infraestructures hídriques que estan construïdes. No? I aleshores aquesta és una de les zones d'Horta de més valor de tot el conjunt. No? Pues 80.000 metres quadrats per ampliar una autopista, no? Com sempre amb el pretens. No? S'ha de fer perquè necessitem més cotxes que puguen circular per aquests indrets. El fet és que un estudi del mateix Ministeri de Foment deia que l'any, espero que de mirar les dades en concret, que en el 2006 la UB21 suportava un volum de 74.100 vehicles diaris i en canvi en el 2016 el tràfic es xifrava en 71.000. O sigui, en 10 anys el tràfic ha baixat i encara que ha baixat se continua utilitzant l'argument per construir una carretera que acabarà amb un territori d'alt valor ecològic. No? I això va ser l'any passat que bueno, és un projecte que es treu del govern de l'Estat espanyol que està encapçalat per el Partit Popular, però que el Partit Socialista no ha tingut problema en continuar tirant endavant. No? I més encara amb un ministre de Foment, que és José Luis Ábalos, que és valencià i que en teoria havia pactat una reforma que no afectaria tant, però el ben cert és que s'està portant endavant. Tot i que l'oposició ecologista, tot i les xifres que diuen que no és necessària, i juntament amb la plataforma de l'ADE, que és una de les infraestructures que s'ha de construir en la mateixa zona, pues, posen en perill el territori. A costa sempre d'aquest concepte de desenvolupament. I l'últim punt tal, no, d'aquests tres que tenen ara mateix el taulell per l'Horta a València, és el país de Benimaclet. No? És un pla d'actuació integrada al barri de Benimaclet. El barri de Benimaclet és un dels barris que està allà llindant amb l'Horta, o sigui, és com la frontera entre la ciutat i l'Horta. Aleshores, aquest pla està barallant edificar 176.000 metres quadrats més d'Horta en bueno, pues una promoció immobiliària d'una constructora que es diu Metro Bacesa, que està vinculada al Banc Santander, al BBVA, no? I que el que promouen o el que volen fer és fer al voltant de 1.300 habitatges, 1.300 habitatges nous a la ciutat. En una ciutat, València, on actualment hi ha 50.000 habitatges buits. No? Una altra vegada
fent, no? Són xifres que ens fan reflexionar en torn de quin és l'interès real de fons, no? Davant d'això, la gent també s'ha organitzat, sempre amb la figura de Per l'Horta al darrere, perquè és com el col·lectiu de referència de defensa de l'Horta, però en aquest cas ja com amb una implantació al barri més forta a través d'una plataforma que es diu Cuidem Benimaclet, que el passat mes de desembre presentava més de 1.500 signatures en contra d'aquest pari. No? I és una plataforma que compta amb més de 100 entitats vinculades, incloent 60 establiments del barri. O sigui, el negoci de proximitat, vull dir, dins del barri es veu molt clarament que aquest no és el model de ciutat que es vol i es posa sobre la taula. A més, tindre en compte que justament la zona on es vol fer aquest pai, aquesta nova urbanització, és una zona que ha estat recuperada de manera autogestionada per col·lectius i per gent del barri, que el que han impulsat és una sèrie d'horts urbans, no? I actualment, o sigui, han passat de tindre pues, descampats enmig de la ciutat a recuperar el patrimoni, no? I poder treballar la terra i treure els fruits. I justament ahí és on se vol construir, no? Per tancar tot una miqueta, dir que a València últimament són molt els moviments que veuen un vincle directe entre la lluita pel dret a l'habitatge i la lluita per la defensa del territori. I s'han confluït en una plataforma que es diu València no està en venda, que el passat 11 de març va fer una manifestació justament per incidir en aquestes qüestions i va arribar a plegar més de 5.000 persones a València, que és una xifra que, bueno, que és prou considerable, no? O sigui, per el tipus de manifestació i també pel context polític en el que es mou la ciutat. Per acabar, i si no una mica agosarats, parlarem de la indústria petroquímica. Dic ser agosarats perquè hi ha doncs, iniciatives, plataformes i col·lectius aquí que ens saben 3 minuts abans que ser nosaltres, per tant, que si podeu tirar pedres després us acceptem. Però ens semblava important parlar d'un tema que és nostre, que és d'aquí, que ens afecta directament, tan directament com és possible, com és la petroquímica. Llavors, no sé si heu vist que just aquesta setmana hem publicat un article relatiu a aquest estudi que s'ha publicat, que ha publicat Repsol, que ha dit ràpid i malament, el que ens diu és que respirem el pifur i que tot va molt bé perquè cap dels valors que es donen ni superen les mitjanes ni supera la mitjana anual prevista per llei ni estan fora del marc legal. Ara és prou rellevant desmuntar o explicar rere fons d'aquest estudi perquè, per posar un exemple, o per entendre-ho millor, si tenim en compte que quan van començar els estudis de qualitat de l'aire impulsats doncs, per la plataforma Mastelnet i per l'OPC, per un laboratori de l'OPC, en el primer estudi ja es va detectar que hi havia uns pics de contaminació o molts pics de contaminació durant l'any a les zones del polígon industrial sud i del polígon nord. Clar, ara resulta inversemblant dir que la mitjana no supera cap valor fora de la llei. Perquè, és a dir, per intentar-me explicar millor, jo puc ser alumne i ser d'un institut i tenir molts sisos, tenir un 10, tenir un 6 i durant un any tenir 3 zeros. I llavors, ho fem al revés, com si el pic fos cap avall. Si el meu mestre o la persona que m'està avaluant veu aquests 3 zeros, pensarà, ostres, aquests 3 dies
a l'alumne meu què li ha passat, no? Què està passant? Doncs Repsol és com si ens digués, no, no, però és que si ho sumem tot, l'alumne està aprovat, per tant, tot correcte. I aquí és una mica paradoxal. La segona part de tot això, i ja per donar la volta de campana i fer el triple combo, és que el 90% dels elements contaminants que té la indústria petroquímica, com podria ser el 3-butadiè, per posar un exemple, no estan legislats. Per tant, si diem, analitzem 53 components i d'aquests 53 components, parlo de memòria, 3 estan legislats, la resta, els 49 restants, on queden? És a dir, què ha passat amb aquest estudi? I ja per tancar el tema de l'estudi i després fer una mica de context, aquest estudi que vam escollir independent i que Repsol, segons hem pogut saber, doncs feia temps que deia que volia fer un estudi independent amb una institució independent i que ens expliqués els valors i el que realment estava passant aquí, tot i que, com hem dit, si es sap que hi ha un problema d'episodis d'alta contaminació, això ja ens ha explicat, aquest estudi s'ha fet per l'Institut Cerdà, que és un institut de Barcelona, i que entre el seu patronat té ni més ni menys que el president del Consell d'Administració de Repsol, que és la indústria dels polígons que més contaminació a l'aire genera d'un any. Llavors, per donar la dada, Repsol aboca cada any al medi ambient i al nostre entorn 3,2 milions de tones de contaminació. Vull dir, és bastant paradoxal tot plegat. Llavors, de tot això, i només per donar dues dades de context i després entrem en debat, hem de tenir en compte que si fem una mica de memòria tota la qüestió de la indústria petroquímica que va començar al final de l'etapa franquista, la dictadura, i que es va firmar, i aquest document està publicat amb la firma del que era ministre d'Indústria d'aquell moment de la dictadura i del propi dictador, es va dictar que el 60% del capital aportat, i per tant al final també hi ha cert marge de millora, és capital públic, i que l'altre 40% és capital privat. Per tant, aquí també hem de veure que la situació ja no està bé, que és model, i que tampoc està fent res per revertir-ho. En aquest sentit, com dèiem abans, si parlem, per exemple, amb aquesta quanta patronal o de grup que congrega totes les empreses que actuen en els polígons a les que fèiem referència abans, la IUT, quan parles amb ella, et diu sí, és que creem 11.000 llocs de treball directes i indirectes en el territori, en aquestes fàbriques. Sí, però no sé, insisteixo, només per posar les dues indústries de les 30 que hem dit que contaminen més, una posa 3,2 milions de tones de contaminació i la segona 1,1. Continua sent abismal, és a dir, que és molta contaminació i que ens està afectant directament. Des d'aquí no ho veiem, però si anem una mica més enllà ho veurem, o la nit anem per la metro ho veurem, o sentirem l'olor. Llavors, i per tancar-ho, és a dir, ara mateix encara no sabem del tot què estem respirant. De fet, les últimes campanyes de Sanet anant per aquesta línia i és el que la iniciativa s'encarrega molt de remarcar, i també hem de tenir en compte que quan es van començar a fer aquests estudis, segons ens deien els investigadors de l'UPC, l'emissió de contaminants va baixar de manera molt dràstica. Per tant, que encara anàvem més a l'ample. Vull dir que igual la pressió social o la pressió dels moviments ecologistes serveix d'alguna cosa. Igualment, per posar un altre exemple, l'estudi que publicàvem la setmana passada, que explicàvem la setmana passada,
rec sol, potser no és, no vaig tenir la necessitat de dir jo també vull fer un estudi independent, tot i que després ho hagi fet de la manera més natural possible, perquè al final, doncs, si és un ambient més dissimulat, potser ves al veí i no et posis directament als teus, no? que l'Institut Sarrà té un menys en rec sol i que les seves segles i no veu, i es veu, i no cal riscar molt per veure qui són. Bueno, el que hem de conèixer és gestionar tot plegat i això, vull dir que en aquest sentit la feina que s'està fent des de Sendet o des de GPEC des de fa molt temps, nosaltres també creiem que està servint d'alguna cosa i ja per acabar, que també pot passar per visibilitzar el que està passant. I és que, bueno, això que us estem explicant probablement no ho heu vist als mitjans o directament els mitjans van titular que havia sortit un estudi que deia que tots els nivells de contaminants eren correctes i només dues dades i per tancar, Repsol té conveni amb el Col·legi de Periodistes, per tant, per aquesta banda ja hi podem ser i per acabar-ho de dubar té conveni una càtedra a la Universitat Rovira i Virgili de la Facultat de Comunicació, per tant, un altre cop doble combo. I ho deixo aquí i obrim torn de preguntes. Sí que abans d'obrir torn de preguntes i per tant una mica també la nostra explicació, la Matías ho ha comentat al principi, però tinguem en compte que ens vestim o que la directa funciona a l'acció dels subscriptors i a la subscripció i al capital que rep per part dels seus lectors, que probablement si rebéssim anuncis o diners de grans anunciants o grans empreses, no us podríem explicar doncs, què està fent Repsol, què està fent Dau, o què està fent Tarradellas o el que està fent d'altres empreses. Per tant, també per nosaltres és important això, sentir-nos recolzats o amb el suport dels lectors i que, en tot cas, si no ho vau fer o teniu pensat fer-ho, us animem a subscriure'ls. I moltes gràcies. Avui. Yo creo que creo lo que has estado comentando la contaminación del aire, claro, muchas veces, o sea, la contaminación está que arriba la atmósfera no fue que no nos pese el sino que la contaminación se disperse. Por ejemplo, la contaminación del trànsito rodante de Barcelona después afecta, por ejemplo, la plana de Vic, ¿no? Todos los óxidos de nitrógeno y de sofre allí provoquen los atmosféricos. I jo recordo una anècdota, i això podria dir que és la generació de Catalunya, resulta que fa molts anys van fer un seguiment de la xarxa de vigilància ambiental per una manera que havia, que tenia penjada a internet, i tenim una anècdota en la que vam veure que hi havia una pujada, hi havia un pic d'un contaminant, que no recordo quin era, però no era el 3 motiu dia, perquè evidentment este no el controlava. I vam informar i vam dir, mira, què està passant això a Tarragona, i llavors, quan vam tornar a la pàgina web, la dada havia canviat i llavors s'havia normalitzat les emissions. Va, però hi ha manera de solucionar aquestes coses. Per la qual ja, al final, vam decidir de no seguir més la vigilància. Una observació que heu fet és la vinculació política en tot l'àmbit i tot l'inflat. Diguéssim, la diferència que el que vaig constatar més que el que hi ha representant en comunicació que era una dona que venia del Partit Socialista. Ara va de tres de Convergència, vull dir, de Junts per la Catalunya, vull dir, una mica real entre el poder polític i poder empresarial és aquest nou factor del canvi que s'ha potser d'estimular, no sé com ho veieu vosaltres. Però tots els exemples que heu ficat, que jo ahir, no va en aquest sentit, no? Perquè ja... El que està clar és que sempre hi ha uns grans noms vinculats a... És a dir, que el que és tota l'estructura
política sempre, bueno, la famosa metàfora de les portes giratòries, no? I que sempre acabem vinculant grans empreses amb partits polítics o amb grups de pressió o grups de pensament o el que pugui ser. Llavors, bueno, en aquest sentit, nosaltres quan treballem intentem explicar els qui hi ha darrere, en el cas de no es comprar com a cas, però en el cas de la indústria petroquímica, quan es va publicar el reportatge que vam fer en el paper ara deu fer un any, que signava el Jesús Rodríguez, bueno, explicava justament això i explicava que també els presidents dels consells d'administració d'aquestes grans empreses contaminants no són precisament de la zona, sinó que viuen a la part alta de la zona, més amunt de la Diagonal. Evidentment cars i que per tant no estem respirant tampoc això, vull dir que ens sembla fonamental i que crec que ho fem en la mesura de l'opció de l'explicar amb això. No, jo crec que també és important assenyalar que el capitalisme té molt clar com treure el màxim benefici de totes les esferes de la vida, o sigui, ja sigui el territori, ja sigui el treball de les persones, ja sigui el que s'opta moltes vegades és per les pròpies administracions, no? I moltes vegades des de la ciutadania també sabem que les administracions participen d'aquest joc, no es passa més, no? O no tinga un paper més actiu de denúncia, d'assenyalament, de qüestionament, de crítica i no ho sé, o sigui, les portes giratòries és que és una cosa que ja és com tan obvi que... Ho van estudiar tots. En quines escoles? Els empresaris i els polítics. En cada país es van anar un millor d'una. I respecte a València, però de València, i tot el que vull explicar és que conec. I em fa molta gràcia, no?, que l'Ajuntament de València fa un remarcat ecològic a la plaça de l'Ajuntament, i que tu s'estàs explicant. Sí. És a dir que, a veure, fico la medalleta, però m'agradarà. Que ara, bueno, va ser un gran èxit, el primer remarcat que jo vaig tallar. Brutal, vaja, no va ser una cosa jo, de gent que és impressionant. Que vaig a la boca aquí endavant, i llavors ja va sortir, bueno, sempre em van atallar. Sí, és el que me'n recordo, la cosa de gent. Bueno, és el problema, no? Que moltes vegades, o sigui, des de l'administració, perquè estan més pendents de les campanyes de comunicació, no? O de posar-se el pin, o, no? Que veritablement de prendre mesures per canviar les coses, no? I també se veu que els lobbies i el poder econòmic i empresarial també té molta força. I el capitalisme té totes les eines per poder perpetuar-se i desenvolupar-se. A tot arreu són les famílies. Te'n vas aquí, les famílies en d'una zona d'aquí, a Barcelona són les famílies, són les mateixes famílies, són totes les mateixes com la gent. És a dir, i nosaltres, doncs, no va patir les coses. Jo vull fer un simplement a dir que les coses també hem portat allà. Amb la problemàtica dels clients, va ficar evidència que els clients tenien una subvenció directament. I tractaven els clients i tenien a més subvenció. Per al 80% de la producció d'exportació. Per càpita tenim 12 quilos de pou a l'any consumit, quan en realitat en produïm 200 i pico. Una bestiaca de producció. I els clients, a més, els havien de pagar, subvencionar el seu tractament. Això va ser un canvi polític. Això va dir, mira, se n'ha acabat la subvenció i si vull. Però tu vas anar a fer tots els clients. Clar, a mi m'he de dir saber què fan ara amb els clients. Però ara no els fiquen aquí, però els porten a la companyia. Però vull dir que és una qüestió de canvi i voluntat de canvi. I el que sí que volia destacar és que haureu evidenciat que la xerrada va d'això, és que tot, des de la voluntat d'ampliar el port de València, la petroquímica d'aquí, que gairebé tot se va a Alemanya, o el que heu comentat de la possibilitat, que és l'efecte del turisme i del concepte global de vall com a l'Alegant i vall com a l'Alegant, o el que heu explicat dels polins, que és tot una base d'exportació. Tots són efectes d'una dinàmica global que afecta a nivell global. Crec que això és important. No sé si teniu alguna pregunta més. Agrair-vos... No, sí. Només de tall de curiositat, us heu sentit en algun moment amenaçats per tots aquests
fer o...? No he tingut pressió, diguem, no? De... Sí. Bueno, si podeu contestar, sí, sí. Per desgràcia no. Però per desgràcia no, perquè ells saben que no tenim el altaveu suficient, vull dir, sense subestimar, no? El projecte directe, però vull dir, és David contra Goliat, no? O sigui, ells són, no? Ells tenen grans equips, ells paguen publicitat a grans mitjans, ho tenen tots, nosaltres som un altaveu molt menudet, no? que ells som. Per això també pensem que és important posar en valor això, no? O sigui, està molt vinculat al final, el fet d'un projecte com una directa, quin tipus de periodisme podem fer i com el podem fer. O sigui, nosaltres els ingressos que tenim és el 78% dels ingressos de les subscripcions. Dels anunciants tenim fixat com a màxim un 15% d'ingressos dels anuncis. I que tinguem com criteris ètics. No, i que estiguin en sintonia amb la línia política del projecte. I per tant, o sigui, si nosaltres podem fer el que fem és perquè tenim una base social que ens dona suport i que fa possible que no tinguem que dependre ni d'anuncis, ni d'empreses, ni de subvencions, no? I això per nosaltres és superimportant, perquè és el que ens permet poder parlar sense mordasses a la boca, no? O sigui, i poder dir les coses com les veiem, perquè al final no és com les pensem, és que es veu. No? O sigui, quan veus els conflictes, quan veus els problemes, tenen explicacions fàcils d'entendre. El problema és que moltes vegades no es vol explicar que es diuen la gent. Perquè això és important, per no saber més la gent. Moltes gràcies. I ara ho he sabut i nosaltres hi hem estat malgrat que us heu explicat possiblement canviar una mica la percepció de com veiem el país i però, bueno, és això, és consciència i ara és desobediència, hem de desobedir d'alguna forma.